No saps res del teu somni. Només les ombres mòbils sempre en ruta. No saps res del recer que recera. No saps res de l'il·limitat confí. Del supluig que es micola l'esclat, no en saps res, ni de l'arrel xuclant tenebra. I em va ple el món d'aquestes coses. Ho diu la vella fresa de la nit. I el vent ho canta als espais duradors, on els somnis circulen a mercè de l'impuls que els arrossega. Una abraçada.